parlar. Bueno, primer els vull agrair molt, molt, molt que estiguin aquí i que els interessi això de si podem innovar la justícia. I el segon és que m'agradaria que m'acompanyéssim en un petit viatge. Posin-se tots vostès a la pell d'un jutge, des d'on estem avui dia als tribunals i fins a on a mi, i penso que a molts, ens agradaria arribar. Aquesta serà l'eix de la meva exposició. El punt de partida, i és que o sigui, es parla molt de mediació, però és que a mi m'agrada parlar de justícia, que és el meu, és on t'estic. El punt de partida és que el nostre sistema públic de pacificació social, que són els tribunals, no tenim cap altre mitjà públic, finalment, per quan la gent té conflictes, doncs, bueno, com deia, el nostre sistema públic de pacificació està basat exclusivament en un instrument de confrontació. I aquí tenim ja la primera paradoxa del sistema. I què passa? Que els tribunals, i els dic jo després de molts anys de jutge, no resolvem conflictes. Els tribunals prenem decisions legals, que és una altra cosa. I és una altra cosa perquè els conflictes no són jurídics, són personals i poden tenir causes relacionals, causes de defecte de la informació, causes de bueno, contraposició d'interessos, tema de valors, a vegades estructurals. Però cap classificació del conflicte que s'hagi fet per als estudiosos de la conflictologia parteix d'una classificació on comprengui els conflictes legals. Per què no? Perquè resulta que el litigi és una traducció en termes jurídics de lo que és un conflicte de les persones. Però quan intentem traduir en termes jurídics, de quin error de base partim? Partim de la base de que la llei ho soluciona tot. I veuran vostès, aquesta és una premissa errònia. Avui dia la llei no pot contemplar la riquesa de la vida, la complexitat de les relacions, no ho pot contemplar. I permeti'm, els que m'heu sentit alguna vegada, que ho torni a repetir. Mire, quan jo estudiava per juez, l'article 1445 del Codi Civil diu que pel contracte de compra-venda s'obliga a entregar una cosa i una altra a pagar un preu. Avui dia als tribunals tenim un senyor que, pobre, no, finalment no li han entregat allò que va comprar a qui no tenia res, però que s'havia obligat a construir-ho a partir d'un altre, perquè ell no té eines, no? D'un altre que és el constructor, que subcontrataria segons quins serveis amb un tercer, i per poder pagar tot això, aquell que s'havia compromès a vendre, el que feia era demanar un préstec a un banc amb la intenció de que el banc després subrogués la hipoteca al comprador. Em volen dir vostès on queda el 1445 del Codi Civil? No queda. Però la idea és la mateixa. El senyor es volia comprar una casa. Resulta que entremig ha tingut, doncs, bueno, això, una compra de cosa de futuro, han tingut d'avalar les quantitats entregades a compte, han tingut que subrogar-se una hipoteca, que després el banc igual li diu que no li subroga. O sigui, la complexitat de la vida avui no entra dintre de la llei, però és que a més millor que no entri, perquè els individus tenim un àmbit de llibertat personal. I aquest és una de les, per mi, errades de partida. Els ciutadans, ens ha arribat un moment en què està el pes del legislatiu i de l'executiu, que ja pensem que la vida només podem fer allò que la llei regula, en comptes de pensar que el ciutadà pot fer tot allò que la llei no prohibeix. De tal manera que ens autolimitem el nostre àmbit de llibertat personal, la nostra possibilitat de sentir-se d'alguna manera, doncs, bueno, senyors del nostre destí. El fet és que, no obstant no ser els tribunals una resposta realment eficaç per solucionar conflictes i per prendre decisions legals, repeteixo, els espanyols continuen confiant en els tribunals.
O sigui, a finals del 2013 nosaltres teníem més de 2,5 milions de litigis pendents. I això suposa 3 vegades la mitjana de la Unió Europea. I per resoldre tots aquests 2,5 milions d'Espanya hi ha 5.000 jutges. Facin la divisió i veuran com els tribunals estan col·lapsats. Necessitem altres coses. I em permetran que faci una petita comparativa, no sé, deu ser que tinc una de petita o en una altra vida m'hagués agradat ser metge. Jo penso que la justícia és a la societat el que els metges al ser humà, a les persones. Quan un metge, quan una persona té una malaltia, va al metge i el metge, doncs, bueno, primer la diagnostica, després mira quina mena de tractament és el més adequat i després l'implementa. Quan la societat té conflictes, acudeixen als tribunals. I resulta que els tribunals espanyols només comptem avui per avui amb un tractament, que és el quirúrgico. Nosaltres aplicamos la ley com el que aplica el bisturí. I ja. I vostès suposo que convindran amb mi que amb un tractament quirúrgic com és el de la confrontació amb un procés judicial, no es poden tractar els refredats de la societat ni les petites infeccions. El fet és que dintre d'un procés judicial tot es planteja per, en tots els àmbits, en tots els àmbits jurisdiccionals, però sempre es planteja com una lluita d'una pretensió predefinida. Jo quiero 1.000. O yo quiero que condenen a, o yo que me paguen, o que me resuelvan el contrato. I d'aquí no es mou perquè no es pot moure. Amb una demanda té d'estar clar què es demana. A partir d'aquí la part contrària que fa? Defensar-se. Amb aquesta defensa també a base de normes, el conflicte de les persones ha quedat allà baix perquè hi ha hagut la traducció jurídica. No? Però aquí es barallen els abogats, tot el sistema del procés és de confrontació, el llenguatge que s'utilitza i l'argumentació és purament retòrica, sempre va dirigida només a convèncer el jutge, que és el tercer que t'ha de decidir, de que la postura de cadascú és la bona. De tal manera que jo guanyo si tu perds. No hi ha possibilitat en un procés judicial de guanyar les dues parts o de mantenir una solució creativa. Els jutges no ens podem treure de la màniga ni plaços, ni condicions, ni... No, no podem fer-ho. La llei no ens ho permet posar garanties, ni... No. Llavors, què és el que ens està passant o el que molts jutges, aquests que paraven començar d'arribar a mediació, veiem? Veiem que la nostra funció, avui per avui, i recordo, només els tribunals formen part o constitueixen el que és el sistema públic de justícia, la funció dels tribunals no és dictar sentències. Jo crec firmament que la meva funció i la funció dels meus companys és la d'intentar exercir o desenvolupar la tasca estatal de garantir els drets i els interessos legítims de les persones, que és un dret fonamental que està recollit a l'article 24 de la Constitució. I si resulta que a través del litigi no es pot resoldre conflictes, jo el que demano, el que vull, és que dintre del sistema públic de pacificació social hi hagi altres alternatives a el que és el procés judicial, però dintre del mateix sistema de justícia, perquè en el fons la gent necessita tenir un referent únic, públic, que sigui la justícia. Els ciutadans, quan posen demandes, bueno, ells no les passen als advocats, però bueno, els ciutadans, quan posen demandes, no volen un conflicte, ni volen, no volen mantenir-se el conflicte, però tampoc volen una sentència. Ells volen una solució. I la sentència mai no serà la seva, mai no, però en bona part no serà la seva solució. A més, els ciutadans, al procés judicial, durant tota la tramitació, pateixen, i pateixen molt. Pateixen perquè no entenen per què les coses tarden tant.
perquè ells no entenen que els jutges, des que ens entra la demanda fins que podem assenyalar el judici, tenim 4 mesos que tenim més judicis cada dia de la setmana, que ja van entrar 4 mesos abans i que... No entenen, perquè l'abogat no els hi pot garantir, bueno, i això, però em serà favorable? Bueno, no sé, és que, claro, depende del juez, com si nosaltres, bueno, no sé. No entenen quan t'arriben, i jo els hi faig veure la incoherència, t'arriben amb una vista, digo, mire, yo les voy a tener que contestar sobre el litisconsorcio pasivo necesario, que es lo que su letrado, o el letrado de la parte contraria, tal. Y se me quedan así con la cara. Digo, ya sé que ustedes no entienden nada de esto y posiblemente no les interese, pero yo debo, tinc de posar esforç meu jurídic per resoldre una cosa que... Vale? O que diu això, diu totes les excepcions que, des de la perspectiva jurídica, de plantejament jurídic, doncs s'utilitza pels abogats. Això que ens porta, si pel ciutadà és un patiment, i és un patiment quan els veus als judicis, a les vistes, perquè en senten parlar els abogats, el llenguatge que utilitzen, la forma de preguntar, al final pensen que poc menys que estan condemnats abans de començar a parlar, o si no, no entenen res del que s'està dient, i surten i és que els sents des de l'estret, els sents, oiga, esto me ha ido bien, i preguntaran a l'abogat perquè, clar, no saben. O sigui, ells estan... Però nosaltres, com a jutges, jo penso que molts ja comencem a notar una certa frustració, i una certa frustració perquè resulta que empleem molt de temps, molt d'esforç, molta dedicació per dictar unes sentències que després no serviran per solucionar el problema dels ciutadans. Nosaltres busquem, com a mínim molts jutges busquem, una possibilitat per obrir portes dintre del sistema públic de justícia a altres mitjans de solució, que parteixin, que incorporin una metodologia col·laborativa i no confrontativa, en el que es pugui canviar la dinàmica relacional de les persones, que és que jo no me hablo sinó a través de l'abogado, que els hi ajudi a que ells mateixos se sentin tan senyors de la seva vida que puguin generar opcions a solucionar-se el seu propi problema. I que precisament perquè és col·laboratiu, perquè és transformador, perquè pot canviar la dinàmica de relació, arribin amb totes aquestes opcions a trobar una solució que els sigui una alternativa la millor possible. I bueno, vostès em diran, aquí hi ha molts mediadors, suposo que identifiquen de quin mitjà m'estic parlant, no? Estic parlant de la mediació. Els jutges de Barcelona, amb un acord que es va, amb una junta es va assolir amb una junta celebrada el 8 d'abril del 2011, estima el 2014, vàrem decidir que derivaríem a mediació els assumptes que veiem que pot tenir millor solució jurídica, millor solució per a aquesta alternativa que no per la via jurídica. Hem patit molt, perquè ens han recorregut, perquè ens s'ha boicotejat el sistema, perquè els ciutadans no entenen, perquè tot és difícil i complex i lent. I, bueno. Però continuem. En el fons, quan els jutges de Barcelona varen adoptar aquest acord, no varen fer res més que incorporar el que diu la Carta Magna de los Jueces Europeus, que del Consell d'Europa, que es va aprovar el 17 de novembre del 2010, que diu que el juez debe actuar para asegurar la consecución de una solución rápida, eficaz y a un coste razonable. Y debe contribuir a la promoción de los métodos alternativos de resolución de conflictos. Això des de la perspectiva del jutge. Per tant, jo personalment considero que la mediació és una necessitat. És una necessitat incorporar-la al sistema de justícia. Que hi hagin serveis de mediació dins els tribunals. I és una necessitat perquè els ciutadans el que volen és això, és solucions. Bé? Però és que a més, quan es pot arribar a això, a que la gent transformi les seves relacions, a que la gent aprengui a escoltar-se, aprengui a identificar els seus interessos. El problema és que quan té un problema no sap com gestionar-lo, li passa la pilota a l'abogat,
però ni el mateix ciutadà sap exactament per què vol el que demana. Quan tot això es fa pel diàleg i es fa bé, el ciutadà surt reforçat. I quan el ciutadà està reforçat, resulta que la democràcia és més forta. O sigui que jo crec que la mediació és una aposta de democràcia. Les persones que han pogut gestionar el seu conflicte mitjançant el diàleg dirigit per un professional que els ha acollit, que els ha ajudat a identificar els seus interessos, a plantejar opcions, a valorar alternatives, a transformar la seva realitat viscuda al passat per una projecció de futur. Són persones que, en definitiva, hauran après la potència de la paraula, el poder, la força que tenim cadascú de no fer res, i ho sabran posar-ho en valor sense actuacions violentes en situacions conflictives futures. Aprendran a fer valdre els seus interessos i acceptar que altres interessos diferents no suposen sempre una amenaça vers els meus. En definitiva, incorporaran la cultura del consens. I això, jo no sé, els polítics, si m'arribaran a sentir algun dia, però penso que és una de les millors inversions que es pot fer per una societat democràtica avançada i serena. Dit això, els parlaré d'on estem els tribunals avui dia en mediació i on m'agradaria a mi arribar, i em queda molt poc temps i no els hi vull dormir. Realment, des que es varen començar les primeres experiències, que va ser abans de qualsevol llei i va ser en l'àmbit dels equips psicosocials de família, després va vindre la llei catalana, la 15-2009, que bueno, va ser la primera llei que el nostre estat va acollir la directiva 52-2008. Després va ser la llei estatal 5-2012 de mediació en assumptes civils i mercantils, que només regula la mediació des de l'àmbit d'una professió privada, no estableix res més, però va fer una cosa molt bona, que és que en una de les finals, disposicions finals, regula que es fiqui la paraula mediació dintre de la llei d'enjudiciament civil. I això va servir perquè els advocats ja els hi sonés. Perquè és que abans ens deien els jutges que és que no s'inventàvem la llei, que això no existia en la llei espanyola. Bueno, doncs ara ja existeix, ja és un pas. ¿Vale? Però a partir d'aquí ja no s'ha fet res més per establir la mediació com un servei dels tribunals. Parlava la Rosa que efectivament es perden moltes mediacions. I aquest estiu, quan vaig estar precisament veient mediacions argentines, els preguntava com els que a mediació anaven tot, les asseguradores, els problemes de responsabilitat civil, i em va dir, perquè no és la possible, no obligatòria. A Itàlia està obligatòria per als assumptes civils. I va ser una revolució dels advocats, perquè bueno, va ser la primera huelga que van fer, que van sortir, que van haver tots al carrer, tal i qual, però definitivament s'ha imposat i s'ha imposat obligatòria. Perquè dintre d'aquesta emocionalitat latina que tenim, pues les coses parece que si no te les imponen no les vemos. Però és que a França, que no té, si es considera una mica més, també tenen mediació obligatòria. Avui precisament m'arriba un correu, la llei que s'ha aprovat el 13 d'octubre del 2014 sobre temes d'agricultura, alimentació i boscos, estableix la mediació obligatòria diu, en tot litigi entre professionals relatius a l'execució d'un contracte que tingui per objecte la venda de productes agrícoles o alimentaris que deu ser objecte d'una procedura, d'un procediment de mediació necessàriament abans d'acudir al jutge, tret de que les pròpies parts al contracte hagin disposat el recurs a l'arbitratge. Vale? Aquests dos països comencen a fer coses obligatòries. A mi m'agradaria de veritat poder, perquè jo bueno, valoro molt la llibertat de les persones, m'agradaria que no fos necessari que fos obligatori, m'agradaria, però no hi
si aquí sembla que si no no aquí ja hi ha. A veure, després de 15 anys que portem pues, això, fent mediacions a través del centre de mediació de dret privat o derivant a mediació, com ha dit la Rosa, pues, bueno, els resultats sembla que estiguin estancats, no? Es perden moltes mediacions. Jo, després d'haver avaluat les circumstàncies, que són molt diverses, els agruparé en quatre blocs. Hi ha una sèrie d'elements subjectius, que són les que es refereixen a los quiénes de la mediación, i aquests quiénes no entra el mediador, perquè per mi el mediador és l'estructura de la mediació. Em refereixo a les parts, em refereixo als assessors legals i em refereixo als tribunals. Els estic parlant tot el rato de la mediació com un sistema de justícia, un sistema públic de justícia. Ciutadans no van a la mediació perquè no saben què és. El abogat tampoc els hi explica. No hi ha campanyes massives de divulgació. L'altre dia, parlant amb una companya que està a Gran Canària, un GEME també, bueno, pues està promovent els puntos neutros i tal, deia que ells havien aconseguit fer un programa de ràdio a la emissora autonòmica que s'escolta a totes les illes en prime time, vull dir, amb un horari que tal, i que estava tenint un èxit bàrbaro. Bueno, el director del programa va comprar el producte, va pensar que això podia ser interessant, i efectivament. En qual cosa han difundit més la mediació entre els ciutadans a Gran Canària en 3 mesos del que podem haver fet nosaltres en moltes jornades amb àmbits tancats. En segon lloc, els abogats. Els abogats necessàriament tenen que veure que tenen un lloc i un lloc molt important dintre de la mediació, i més dintre de la mediació que es deriva des dels tribunals. Qualsevol persona que acudeix a un sistema públic de justícia, sigui quin sigui el tipus de procediment que segueixi, necessita estar assessorat, i els abogats tenen el seu paper dintre de la mediació. Ara tenen un paper que precisa d'una actuació que no és la confrontativa, sinó la col·laborativa. I això també ho tenen d'aprendre. Perquè si només van des de la confrontació, el que fan és, bueno, quebrar o fer fallida el sistema de mediació. I això no pot ser. En tercer lloc, els jutges, els secretaris i el personal judicial. Penso que a mi m'agradaria que hi haguessin molts més companys que derivessin a mediació, molt més, perquè ho coneguessin, perquè efectivament dintre dels programes formatius dels jutges sempre de forma permanent hi hagués formació relativa a la mediació, tant en formació inicial a l'escola com després amb tots els programes posteriors que tenim. I m'agradaria que sobretot amb aquesta formació els ensenyessin en què consisteix una mediació, perquè la majoria dels jutges tampoc ho saben. No saben que que parlant la gent s'entén, perquè nosaltres estem acostumats a que la gent no s'entés i sembla que allò que fem nosaltres sigui l'única forma de relacionar-se amb les persones. I després necessitem també que aquesta formació sigui sobretot per procurar una activitat proactiva cap a la derivació d'aquests sistemes, i aquí entren tant els jutges, els secretaris i el personal. Avui dia els jutjats que derivem a mediació tenim moltes dificultats perquè el personal el tinc de convèncer, perquè per ells els hi suposa una tasca nova i més feixuga. Els secretaris també tenen de controlar un altre sistema amb unes altres estadístiques. Tot això es fa difícil. I quan tu a un company li dius que va fins aquí de feina, mira, escolta, que això és molt bo, tal i qual, a veure, per què no proves? Diu, perquè em donarà més feina. Jo ja no puc assumir més feina. Llavors ens ho tenen de posar més fàcil. Dintre del bloc dels elements objectius estan el tipus de conflictes. El tipus de conflictes tots podrien anar a mediació, tots. Tots. Tret de les qüestions indisponibles o d'ordre públic. Només que quan ja està judicialitzat, el mediador té de tenir
més habilitats per tractar el conflicte. Però no és que perquè el conflicte estigui als jutjats ja no pugui ser a mediació. Possiblement la Rosa hem de mirar de que sigui la derivació temprana, o sigui, quan ens entra la demanda. Ojalà no ens arribessin a entrar les demandes perquè tinguem els serveis com una altra porta d'inici que no fos només el decanato i el reparto de demandes. Ojalà, però de moment no ho tenim. I pensin vostès que altres països es medien pràcticament conflictes de tota mena. De tota mena, no és allò de família perquè relacional o altre, no, tots, els econòmics, els complexes, quan empreses, diverses societats tenen conflictes complexos amb diversos negocis en marxa, amb uns participen en una UTE, amb uns altres en una altra i tal, precisament el tractament d'aquesta relació comercial o empresarial només es pot fer si es té una visió holística dels seus conflictes, complerta des de totes les perspectives i no a trossets com ens arriben a nosaltres al jutjat. Esto es el incumplimiento de contrato, esto es que los socios se pelean, esto es que... Bé, m'agradaria també mencionar els elements estructurals, que aquest em referiré als mediadors, que és l'espina dorsal del sistema de mediació. Porto 26 minuts. I em sembla que els estic agotant, només els hi diré que des del meu punt de vista els tribunals necessitarien tenir un servei de mediació on orientat a la qualitat. I a la qualitat per què? Perquè si el que intentem és canviar el jutge i el procés adversarial, i avui dia els jutges espanyols són molt bons, estan reconeguts, estan molt ben formats, el mediador que el que faci serà realitzar un procés no adversarial, té de ser molt bo i té d'estar molt ben format. Necessàriament té de tindre qualitat. Jo els recomano un llibre que he llegit ara fa poquet, Hacia una mediación de calidad, de la professora Florencia Brandoni. Allà en el llibre es deixen quatre nivells de qualitat, que vienen a ser com los cinturones del judo o de las artes marciales, no? El primero, el de novicio, el segundo, el de aprendiz, el tercero, el de practicante, y el cuarto, el de maestro. Bueno, pues a mí, como mínimo, els mediadors judicials m'agradaria que fossin tots del tercer nivell. I que a més es comprometessin a acollir els de segon i el de primer perquè aquests poguessin arribar a ser també de tercer nivell. I m'agradaria que després d'haver estat com a mediadors judicials ja sortissin, si és que es volen dedicar només a la mediació dintre de l'àmbit privat, amb el nivell de maestria. I el nivell de maestria és quan tu ja t'has sotmès a tota mena d'avaluacions, quan t'has reconegut que efectivament et manquen coses, que t'has reconegut que hi ha complexitats que no saps com abordar, que has tingut sistemes de supervisió i de posada en comú, quan ja ets conscient de tot això, i encara trobes que tens habilitats per superar aquesta complexitat. Llavors estem parlant de mediadores maestros. Però avui dia hi ha molts mediadors titulats que no tenen pràctica. I bueno, les coses s'aprenen fent. I si no tenen pràctica no arribaran mai. A mi m'agradaria que dintre dels tribunals hi haguessin llistats de mediadors per àmbits. I per què? Perquè un mediador que s'especialitza en com enfocar un determinat conflicte se sentirà molt més còmode amb allò que se sent especialitzat. La gent que es dedica més a família, quan tu li poses un tema d'una empresa o d'una, jo què sé, o de negocis, de multipartes, doncs se senten incòmodes. Bé, doncs fem panels de mediadors i panels de mediadors per àmbits. Jo proposo família, organitzacions, civil i comercial, consumo i escassa quantia i vecinal. Perquè és completament diferent quan tu tens d'enfocar un multipartes de vecinos que vas a garantir la convivència futura. Quan tu tens un problema d'escassa quantia, tu pots fer una mediació en una hora o dues hores dintre de la mateixa sala del tribunal, s'entra i s'acaba. Perquè quan tu tens un problema familiar, possiblement tens de deixar sessions separades perquè la gent reflexioni allò que li està passant, però potser quan tens un problema d'organitzacions pots entrar a les 8 del matí, sortir a les 8 de la nit i haver-los tenit allà i en un dia solucionar. O sigui que com que hi ha diferents sistemes de fer, jo proposo també, i cadascun més adequat a un cas, que siguin.
s'hi proposaria moltes més qüestions, sobretot que els mediadors judicials s'obliguessin a fer sempre comediació. És l'única manera que arribin uns altres al nivell adequat. Exigiria també que els mediadors tinguessin una fluida relació amb els jutges que els deriven, perquè si no, no s'estableix la relació de confiança. Tu no saps en qui li deixes a les mans aquell plet que, o aquell assumpte que després, si no s'ha acordat, torna al jutjat i torna molt més escalat. I finalment m'agradaria que a tots els edificis judicials hi hagués una petita saleta amb una taula rodona i quatre cadires que posés a la porta servei de mediació. I no costa gaire, és molt més barat muntar això, ja seria la bomba si tinguéssim dos saletes, no?, per allò d'això, que no muntar un jutjat. Un jutjat són 10 taules, no sé quants ordinadors, no sé quantes coses, surt molt més bé a preu. I si no pot ser, perquè ja sé que els recursos públics són minsos, m'agradaria que des del Departament de Justícia, des del centre, es firmessin convenis de col·laboració en tots els ajuntaments de Catalunya, ajuntaments que, per suposat, crec que tots, absolutament tots, deurien tenir el seu servei de mediació comunitària. I d'aquesta manera seria una forma de tenir uns mediadors que compartissin l'àmbit comunitari i l'àmbit judicial, i sobretot de fer més propera una possibilitat de solucionar conflictes a la persona que els pateix. No els hi vull... Els hi parlaria també dels advocats i de moltes coses, però no els hi vull entretenir més. Només acabar, m'agradaria dir el que deia la professora Laureva. Diu: apresurémonos lentamente a consolidar la mediación con prudencia, con consciencia, como un espacio de justicia, digo yo, vinculado a los tribunales, y no solo dejar que evolucione en el ámbito privado. Vale la pena invertir en ella desde las administraciones públicas. Contribuirán a una sociedad más serena y equilibrada. Pongámonos manos a la obra y no nos quedemos esperando nuevas leyes ni nuevos reglamentos. Hay muchas cosas que se pueden hacer.